Bé, arribem a la pregunta per la qual bàsicament he convidat avui Joan Ridaura, recorder, president d'Esquerra Republicana de Catalunya, aquí a Catalunya Nord, una pregunta que canviarà aquí al nord amb la independència al sud, una pregunta que molta gent d'aquí encara no s'ha plantejat, ho he vist, demanant a gent si volien intervenir en aquesta sèrie d'entrevistes. Segur que és una pregunta que fa molts anys ha contestat Esquerra Republicana, no? Què pot canviar aquí al nord, la independència al sud? Aviam, a mi em sembla que per respondre a les dues parts de la teva pregunta, jo penso que hi ha molta gent que s'ho ha plantejat i encara no té resposta clara sobre què passarà. Però hi ha molta gent també que no s'ho ha plantejat encara. Segurament. També hi ha gent que fa molts anys i gent que no és independentista que té aquesta idea al cap de què pot passar, però en fi, això és accessori. Aviam, des del meu punt de vista el que passarà és molt senzill. Avui per avui, i nosaltres, en tant que independentistes, sabem que sempre ens trobem amb una mena de barrera, amb un topall, quan t'adreces a la gent, que és de dir-te, jo, això que digueu ja em sembla bé, però deixar de ser francès per passar a ser espanyol, per mi no té cap interès. Jo els comprenc tranquil·lament. En el mateix moment que tu diguis, no és deixar de ser, sinó formar part d'un projecte nou, d'un projecte compartit, d'un projecte comú, ambiciós i obert, aquí canvien molt els esperits, no és una renúncia, sinó una suma en positiu. Per tant, aquí jo em sembla que molta gent es plantejarà com pot viure la seva catalanitat d'una manera més natural. Voleu dir que augmentarà l'independentisme aquí al nord? Jo penso que... L'independentisme per Catalunya Nord, vull dir, Jo penso que augmentarà l'independentisme no entès com una Catalunya Nord sola, aïllada, sinó dins del seu espai natural, i de la mateixa manera penso que hi haurà un increment de l'anticatalanisme, o de l'anticatalà, senzillament. És a dir, molta d'aquesta gent que avui en dia mira amb una certa condescendència els moviments que siguin associatius, culturals o polítics que lluiten i treballen per la identitat del nostre poble, aquesta gent, evidentment, actuaran en defensa d'un estat jacobí amb una violència que fins ara no hem conegut i que ens agradaria pensar que no coneixerem. D'on podria venir aquest anticatalanisme aquí al nord? Tots sabem que... D'organitzacions noves, de partits polítics concrets? Jo penso que ja no és només una qüestió d'organitzacions noves. Aviam, tots sabem i som conscients que dintre de tots els moviments i de tots els partits hi ha gent molt diversa i hi ha gent que és francament jacobina i que mira tot el moviment de reconeixement regional, per dir-ho amb els seus llenguatges, amb condescendència quan aquest moviment és feble i amb agressivitat quan és fort. Ho hem vist, per exemple, i ho veiem cada dia, en el cas de Còrsega o en el cas del País Basc, gent de partits estatals que participen, en el cas més flagrant sempre és el del País Basc, que participen en la defensa de la identitat basca o de crear una comunitat autònoma basca a Iparralde amb un departament propi, malgrat estar o ser elegits per l'UMP o fins i tot pel Partit Socialista, etc. I de la mateixa manera gent dels mateixos partits que es posicionen radicalment en contra, fins i tot amb una violència verbal impressionant. Doncs obrirà debat al si dels partits. Jo penso que obrirà debat al si de la societat i aquest debat a la societat evidentment es trasladarà també en el si dels partits i que els partits hauran de prendre unes directives clares i aquí seran els elegits, els electorat, el militant, que haurà de posicionar-se també en funció d'aquest nou paradigma que es crearà. I els partits catalanistes, els tres partits catalanistes aquí al nord, tindran més militants, tindran més vots a les eleccions, tindran més activitat política? Ho tindrà més fàcil? Amb la independència al sud? Aviam, a mi em sembla que el treball serà més senzill perquè el discurs és més clar, és més nítid. Una altra cosa és el resultat electoral. Jo estic convençut de que forçosament hi haurà d'haver-hi una traducció, però també hi ha una cosa que està molt clara, l'independentisme, que sigui aquí o que sigui al sud, evidentment sempre cerques un reconeixement electoral perquè ens agradi o no ens agradi, quan tu fas negociacions polítiques es mira el que peses. I el que peses, la manera ara, avui per avui, de valorar el que peses és a través
o de mobilitzacions fortes i importants o de resultats electorals. Per tant, em sembla que hi haurem de participar i que caldrà, evidentment, tenir uns resultats electorals que siguin d'acord amb aquesta nova situació. Vol dir que augmentaran aquests resultats electorals pels partits catalanistes? Jo penso que sí, perquè, com deia abans, els projectes nous engrescadors i d'obertura sempre sumen més que no els projectes rancis, caducs, jacobins i negatius. Hem parlat bàsicament del que pot canviar en el món polític, en el panorama polític nord-català, a nivell de mentalitats, a nivell de defensa de la llengua, a nivell d'estimar la llengua i la cultura catalanes. Això serà positiu? Home, a mi em sembla que és una evidència i que no és més que una continuació del que ja estem veient ara. Si tots pensem en la situació a Catalunya Nord fa una vintena d'anys, el català era una llengua profundament desprestigiada, encara senties molta gent parlant del català com un patuès, etc etc. Avui la situació em sembla que ha canviat molt, no trobes pràcticament ningú que consideri que el català és una llengua menys preable, i si més no gosen dir-ho obertament ni públicament, encara que ho pensin per dintre, i és més aviat una llengua, ha esdevingut una llengua de prestigi, i ara cal que sigui una llengua d'ús també. I l'estat francès, quin paper hi pot tenir en tot aquest procés cap a la independència al sud? Aviam, l'estat francès tot dependrà d'una situació econòmica que li interessi, és a dir, tots sabem que l'estat francès no serà favorable a la independència del sud. Tots ho sabem per una senzilla raó, perquè l'estat francès és conscient que una independència de la comunitat autònoma de Catalunya vindrà seguida o precedida de també una independència d'Euskadi. Sí, tots aquests dos casos, perquè aquests dos casos són clars, tenen la mateixa situació, una part sota domini de l'estat espanyol i una part de domini sota l'estat francès. Per tant, lògicament, França intentarà evitar per als mitjans que puguin que aquestes dues nacions avancin cap a la seva llibertat. De tota manera, jo no crec que puguin aturar-ho al sud i, per tant, un cop el sud fet, aquí l'estat francès tindrà dues opcions. O accepta una realitat de que es pot crear una nova situació sense que vagi en detriment seu, que és el que tots aspiraríem, perquè cal recordar que la Catalunya que ambicionem és una Catalunya de bon veïnatge, no és una Catalunya d'enfrontament, ningú està dient aquí de posar 9 murs de Berlín a dintre d'Europa, i a mi em sembla que França, des d'un punt de vista pragmàtic, malgrat que formalment pugui fer i deixar de fer, a la llarga ho acceptarà perquè no tindrà més remei, no per voluntat. Esquerra Republicana ha posat data a la independència, és a dir, heu calculat més o menys quan pot arribar? No, i fins i tot si ho haguéssim calculat tampoc ho diríem mai públicament, per una senzilla raó, perquè Esquerra Republicana, com m'imagino que el 100% dels independentistes, tenim pressa, tenim molta pressa per arribar-hi. Però posar dates sempre és molt perillós. És molt perillós perquè si posem una data i la posem propera com la desitgem, sembla que tot sigui fàcil, sembla que tot sigui fet, i en realitat hi ha molta feina per fer. A més, si tu poses una data i quan arribes a aquella data no hi has aconseguit arribar, el que crees és un desànim i una desil·lusió. Nosaltres ens estimem més parlar de treballar perquè aquesta data sigui el més aviat possible, però no marcar una data concreta, justament perquè tots siguem conscients de que no serà fàcil, que serà complexa, serà complicat i que sobretot no és només el dia que es proclami la independència, sinó que després caldrà seguir treballant per bastir un estat que els primers temps, no ens enganyem, no seran fàcils perquè l'estat espanyol i l'estat francès posaran totes les traves que puguin perquè aquest estat no tingui futur. Per tant, no és només el dia de la independència, sinó és l'endemà passat, que caldrà continuar treballant com si la volguéssim des del primer moment. A més que un procés cap a la independència pot ser imprevisible, els passos a seguir. Pot passar qualsevol cosa, no? Aviam, jo recordo el cas de països que fa 4 dies no eren independents a Europa i que ara ho són. Per exemple, el cas d'Eslovènia és flagrant. 6 mesos abans de la proclamació de la independència d'Eslovènia per una via democràtica, 6 mesos abans, amb sondejos, enquestes i eleccions, l'opció independentista era ultraminoritària. I en 6 mesos es dona un tombant a la situació i Eslovènia acaba tinguent una majoria independentista, acorden una separació pacífica, una separació cordial, i avui ningú espera
fer un pas enrere, tothom està content amb la nova situació, que és el que passa amb tots els països que arriben a la independència. Doncs nosaltres ens sembla que hem de treballar el dia a dia i quan es doni la condició idònia i que volem que sigui el més aviat millor, fer el pas.